amigos, com esteu? Espero que estigueu bé. Vaig a presentar-me per a la gent que siga nova al canal. Hola, què tal? Jo sóc Nina Baifer i sóc actriu i cantant, a banda d'altres coses, però això no ve al cas. Em sona molt mal, això? Abans de tot i de començar en el vídeo... Hola, què tal? Res, sols venia a dir-vos que vos recomano que vos quedeu fins al final perquè les tonteries que faig en els exemples no té pèrdua. Així que quedeu-vos fins al final. Gràcies. En el vídeo anterior vaig contar-vos 8 consells per perdre la por escènica, que si no l'heu vist no passa res, podeu quedar-se fins al final i al final del vídeo ja podeu veure'l. I és que en el consell número 8 vaig recomanar-vos que fareu jocs a casa vinculats al teatre i d'això tractarà el vídeo d'avui, de jocs adaptats al teatre. Endavant en el vídeo! Treball de coordinació amb pilota. Ens llancem una pilota i amb ella diguem el nostre nom. Primer el llancem amb delicadesa i després anem a poc amb major intensitat, perquè així es tracta de buscar la companyia de l'altre en el joc. Nina. Paca. Nina. Paca. Expressió corporal. Utilitzarem l'expressió corporal per a moure'ns, per anar buscant el personatge. És un exercici que ens ajuda molt a integrar-se en l'altre. Hem d'imitar a la persona que estigui entre vosaltres i ballar al ritme de la música. La idea és que solteu el cos i la imaginació, però a poc ja veureu com vos desbordareu amb el vostre cabal imaginatiu. Joc de tot al revés. En aquest joc, com bé diu el títol, heu de fer el joc de tot al revés. Anda, mi madre, pues yo no sabía eso. Parla. No votes? No crides. I així fins que siga més progressiu i es faci més complicat. Joc de palmada. En aquest joc hem de ficar-nos en cercle i anar manant-nos una palmada a cada un. Al principi, per a que siga de més fàcil a més difícil, podeu utilitzar seguint un ordre, després podeu variar l'ordre i després podeu utilitzar un gest, una paraula, un gest i una paraula. Història, palmada i improvisació. En aquest joc, algú de la casa ha de fer d'àrbitre, però podeu fer diverses rondes i canviar d'àrbitre cada volta. Una persona conta una història, la que vulga, el seu pot imaginar, i, per exemple, si la mare és l'àrbitre, ha de pegar una palmada, i quan pega una palmada ha de canviar de persona. I la segona persona ha de continuar la història de l'anterior i seguir-la com ho estava fent fins ara. En el cas de l'àrbitre, dona igual quan pegues la palmada. Pots pegar-la cada 30 segons, cada 5... Això ja és la decisió de cadascú. Hi havia una vegada una xiqueta que se n'anà a replegar nispros en el camp i de sobte un dia, aleshores es va trobar un campesino i li va dir «Ei, xiqueta, què fas per ací?» Salutacions amb diferents estats d'ànim. Vale, en aquesta també necessitem un àrbit. I, per exemple, ara l'àrbit és el pare. Aleshores, vosaltres, els que no sou els àrbits, vos podeu manejar... Bé, l'àrbit també pot jugar, òbviament. I vos podeu manejar per tota la sala. Aleshores, l'àrbit diu saludeu-vos amb tristesa. Hola, què tal, com esteu? I després també pots dir saludeu-vos molt alegres. Hola, què tal, com esteu? Ritmes amb el cos. Una persona fa un ritme i la resta té que imitar i podeu variar la persona que vulga fer el ritme. Conversació amb llenguatge inventat. Vale, en aquest joc, un s'inventa un llenguatge inventat, el que siga, i ha de contar una història. I l'altra persona ha de fer de traductora. Però clar, al ser un idioma inventat, no n'hi ha res que traduir. Aleshores, ahí gasteu el poder de la imaginació i cadascú pot dir una cosa diferent. Hola, família, com va la vida, com esteu? Doncs mira, jo sí, casualment em pilles a casa.
Bé, fins així el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li un bon m'agrada, no oblideu de subscriure-vos al meu canal i compartir-ho als vostres amics, als vostres familiars. Me deixeu en comentaris què us ha semblat, aspectes a millorar. I ja està, mos veiem al pròxim vídeo. Cuideu-se moltíssim i ens veiem molt pronte. Adeu!